Hola, estimats, estimades. Aquí teniu la segona entrega de la sèrie Els pronoms febles, dedicada ara al complement directe. Comencem. Primer de tot, repassem què és això del complement directe. Doncs un complement directe és un objecte animat o inanimat sobre el qual recau l'acció del verb. Si necessiteu informació més bàsica del complement directe, podeu mirar abans d'aquest vídeo els vídeos que us indico a la descripció. En quin tipus de construccions ens podem trobar el complement directe? Doncs per començar, pot estar constituït per un sintagma nominal. Mireu l'exemple. El gos ha mossegat les sabatilles de la mare. Les sabatilles de la mare és un sintagma nominal que fa la funció de complement directe del verb. El verb és ha mossegat. Seguim. Pot estar constituït també per una preposició més un pronom personal fort. Mireu l'exemple. El problema no ens afecta a nosaltres, sinó a ells. Atenció aquí, perquè una de les normes definitòries del complement directe és que no porta preposició, no pot portar preposició, a diferència del complement indirecte. Però hi ha algunes excepcions, i aquestes excepcions són els pronoms personals forts. A mi, a tu, a ell, a nosaltres, a vosaltres, a ells, i també tothom i ningú. Aquests elements sí que poden portar preposició, quan fan funció de complement directe. Seguim, també pot estar constituït per una oració d'infinitiu. La família no es pot permetre d'alimentar o alimentar més fills. Us he posat aquesta preposició entre parèntesis perquè és opcional, us la podeu trobar i és correcta, però també en podem prescindir. La família no es pot permetre alimentar més fills o la família no es pot permetre d'alimentar més fills. I aquesta oració d'infinitiu, alimentar més fills, faria de complement directe del verb. No es pot permetre. Seguim, per acabar, també ens el podem trobar en una oració subordinada. Tothom es pensava que tornaríem aviat a l'institut. Aquesta oració subordinada fa la funció de complement directe del verb pensar, que tornaríem aviat a l'institut. Ara, quins pronoms febles poden substituir el complement directe? Comencem pels de primera persona. Els de primera persona són am i ens, molt senzill. Aquí teniu un parell d'exemples. M'has avisat massa tard o ens has d'avisar abans. Ens el podem trobar en diverses formes, morfològicament parlant. La forma plena davant del verb, am, m apòstrof, aquestes dues davant del verb, ma darrere del verb o apòstrof m. I en el cas de ens, davant del verb, la forma plena, ens, o darrere del verb, nus. Sí, ens el podem trobar en aquesta diversitat de formes. Segona persona, igual de fàcil, et i us. Dos exemples, jo t'acompanyaré i us rebran els meus pares. En aquests dos casos, els pronoms fan la funció de complement directe. Igual que amb els de primera persona, ens els podem trobar en diverses formes. Et, forma plena davant del verb, o t apòstrof, t darrere del verb o apòstrof t darrere del verb també. I us, la forma plena davant del verb i vos darrere del verb, amb guió. Seguim ara amb els de tercera persona, que és quan la cosa es complica, és on hi ha més diversitat de formes. Quan el complement directe és definit, el, la, els i les, sí? Crideu-la, aquests problemes els solucionarem. Aquests pronoms substitueixen complements directes definits. Els complements directes definits són aquells que porten bàsicament un article o un demostratiu. Crideu la meva germana, crideu-la. Aquests problemes els solucionarem. Aquests problemes, veieu que porta un demostratiu. I ens els podem trobar també en diversitat de formes. El ens el podem trobar amb la forma plena davant del verb, amb l apòstrof, i darrere del verb, guió, l'u o apòstrof l. En el cas de la ens el podem trobar la en forma plena, l apòstrof, o la darrere del verb. I en el cas de els, doncs igual, forma plena davant del verb, apòstrof ls darrere del verb o el l'us. Amb guió i les davant del verb i guió les darrere del verb. En cas que ens trobem amb un complement directe indefinit, l'haurem de substituir pel pronom feble en. Si vols informació, a internet en tens. Veieu que aquí no hi ha cap determinant davant d'informació. Si vols informació, a internet en tens. Per tant, es tracta d'un complement directe indefinit. Ens podríem trobar amb un altre exemple. Si vols la informació, a internet la tens. Aquí es tractaria d'un complement directe definit. És interessant entendre o saber detectar ben bé la diferència entre un complement definit i indefinit. I també el en ens el podem trobar amb una gran diversitat de formes. Ens podem trobar
la forma plena davant del verb, N apòstrof, guió na darrere del verb o apòstrof N darrere del verb. També, si ens trobem amb un complement directe neutre, l'haurem de substituir pel pronom feble u. Això del teu pare no ho sabíem. Sí? O un complement directe neutre substitueix això, allò, o una oració subordinada equivalent. Després ho veurem. I ens el podem trobar també en diversitat de formes. U davant del verb o guió u darrere del verb. En aquest cas és més fàcil. I per acabar, un complement directe reflexiu o recíproc, que el substituirem pel pronom feble es. Mireu aquests dos exemples. L'Albert es renta les mans i elles s'estimen. En aquests dos casos, el pronom feble es fa de complement directe. Sí, aquí el tenim, complement directe i complement directe. Diem que és recíproc, per què? Perquè en aquest cas el complement directe és l'Albert mateix, el subjecte. L'Albert es renta les mans i elles s'estimen, el complement directe també és elles s'estimen entre elles. Sí? L'altre, elles és plural, doncs l'altre element del subjecte. I també ens el podem trobar en dues formes. Es davant del verb o S apòstrof darrere del verb i guió S darrere del verb. Tirem endavant. En el cas del complement directe indefinit, que substituirem pel pronom feble en. Fixeu-vos en aquesta oració. Tens més informació nova? Això que us he subratllat o que us he destacat és el complement directe. Més informació nova. I fixem-nos que té un quantificador, més un nucli, que és informació, i un complement, que en aquest cas és un adjectiu, que és nova. Doncs podem substituir aquest complement directe per dues vies, sempre pel pronom en. Però fixeu-vos en aquesta primera substitució d'aquí. Hem substituït tot el complement. En temps més, però, atenció, hem conservat el quantificador. És obligatori, quan el complement directe té quantificador, conservar-lo en un complement directe indefinit. En temps més, però també podrem conservar el complement, sí? Afegint-li aquesta preposició. En temps més, de nova, és a dir, que tenim dues opcions. En aquest cas, substituir tot el complement, o en aquest altre cas d'aquí, substituir només el nucli, conservant el quantificador i també el complement del nucli. I per acabar tenim aquí en un complement directe neutre que haurem de substituir per u. Ja hem dit abans que u substituïa això, allò, o una oració subordinada equivalent. Veiem què volem dir amb això d'una oració subordinada equivalent. Fixeu-vos en l'exemple. No sabia que vindries. Aquesta oració subordinada, que fa de complement directe del verb saber, que vindries, és equivalent a això. No sabia això. I, per tant, el substituirem pel pronom feble u. No ho sabia. Fixeu-vos que en el cas del complement directe neutre, si també hi podem afegir o també el podem acompanyar per un quantificador, que sempre serà tot. No ho sabia tot. En aquest cas, podríem conservar el quantificador. I ara fem una activitat. Completa cada oració amb el pronom corresponent. Sí, teniu 3 oracions. A, només van avisar a elles. Aquí falta un pronom. B, sabia tots els noms, però no recordava cap. Aquí també hi falta un pronom. I a la C, sabia que vindrien, però no ens volia dir. Sí, podeu fer les vostres propostes als comentaris. En tots els casos són pronoms de complement directe. Doncs fins aquí el vídeo. Moltes gràcies i fins la propera entrega.